Després de la pàjara que m'ha entrat, i res, m'he decidit per fer la número 11, la ruta número 11. A veure si la faig fins a Puigcerdà. Pai, pai, eh? Poc a poc i bona lletra. Això també puja ara. Ruta número 11. Cotes. Ja hem passat la banya. Anem bé, de moment. Pai, pai, anar fent. I en gosset. Oh, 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 oh. Suposo que no mossegarà. Bon gos, no? Hola, tu. Què? Què passa? Bé, molt bé, m'estic animant. Very nice. Oh, que bé. Dutxadeta. Fresca i regalada. Eleven Track is very nice. Mireu quines vaques més curioses. Vaig preguntar a un pagès d'aquí a Llívia i no ho havia vist mai. Vicenç, hauries de venir aquí amb la motosserra, eh? Millor amb aquesta colla que no pas amb l'altra. Encara no havia passat mai per sota la carretera. Això és nou, no ho havies vist mai. Mira, i ara pel riu, per el Raur.